Recordes de petit llevar-te nerviós amb el meu crit per anar a matines? I el pare que et deia: «Fill meu, avui alçarem castells». El 30 d'agost, a Vilafranca, no és un dia qualsevol. És el respecte. És l'esforç. És el seny. És aquell esclat d'alegria. Aquell silenci de la plaça. Un dia així és tradició, però també és la història que escrivim tots plegats, la de la vila que sempre ha apostat pels castells. Estem a la plaça més castellera. És Sant Fèlix. Vinga, l'arrenquem, quieteta, Òscar! Que vol bé!